S'ha conclòs l'exercici deliberatiu del pas de la marxa Som per Reus. S'han fet quatre assemblees de veïns i veïnes de Reus i ara simplement el següent nivell de com funcionaria el país amb una democràcia deliberativa en aquesta nova república que anhelem i que ja no deixarem escapar de cap manera, no? Que la tenim a tocar. Però amb aquest esperit d'innovació que sempre ha tingut el poble català des dels primers parlaments d'Europa, des de ja la Pau i Treva, no? Del bisbe Oliba, i des de moltes altres aspectes d'innovació, en aquest país hi ha ganes de fer un país lliure, però també millor, més modern, més contemporani, i on el poble tinguem veu més sovint. No, no ens conformem només en posar un paper cada 4 anys, sinó que sobirania vol dir també independència, vol dir que el poble és independent per decidir quan li convingui. No? Aquesta és la proposta de la marxa Som, i ara doncs, tres dels 4 portaveus, hi ha hagut una assemblea que es queda sense veu, però bé, és una decisió també sobirana, és una llàstima, però els altres 3 ens comentaran les conclusions, que entrarem en l'arca nacional de la columna del sud de la marxa Som, que és aquesta, decorada per l'artista Alba Casanovas de Creixell. Cada una de les arques ha estat decorat per un artista diferent de cada columna i s'hi representa un esquema filosòfic de Lluís Maria Xirinacs, que és el camí cap a la plenitud del poble. Llavors a Montserrat, el dia 31 de juliol, es troben totes 4 columnes, s'ajuntaran les 4 arques i es recolliran els acords de totes les comarques, es posaran en comú. Per tant, també us convidem, sobretot, que si realment volem donar força a aquesta proposta que arribarà al Parlament, que vingueu el dia 31 a Montserrat, que serà una festa maca i molt potent i molt simbòlica. Hi haurà música amb Carles Velda, amb Lídia Pujol, amb Nacho Tarrés i segurament algú altre. Hi haurà representants del Parlament i de tots els territoris. Per tant, apunteu-vos a l'agenda el 31 a Montserrat. Si voleu comentar breument el resultat de les vostres conclusions i ja faríem el consens a nivell de Reus. Endavant. Portaveu, però crec que la conclusió ha sigut és que de tot s'estava d'acord i doncs que això, que tireu endavant el projecte i que hi hagi acord. Bona tarda. Nosaltres també bàsicament ens hem manifestat d'acord amb tots els punts que guien la marxa Som i només hi hem fet un petit afegitó de collita pròpia. Hi ha moltes entitats que són un exemple clar d'aquesta implicació de la ciutadania a deliberar, opinar, debatre i decidir, i si ens feia falta un exemple internacional, tenim el d'un estat i d'un país proper i que funciona i que és model per a moltes coses. Suïssa és un model per a moltes coses, per d'altres no, però per democràcia i per participació i per referèndums, sí. Per tant, és un bon exemple per a nosaltres. Nosaltres hem posat d'acord amb el grup i estic d'acord amb tot el que posa aquí. L'única cosa és que si pot ser una mica millor del que tenim. És la intenció. Vosaltres, ara diguéssim, també només falta per tancar que digueu si les propostes de les altres assemblees, com a portaveus de la vostra, creieu que s'assumeixen per part de la vostra assemblea o no la contradiuen en res. Per tant, i això ja seria un consens a nivell de les assemblees. Jo, parlant en nom de l'assemblea d'allà que no ha vingut, aquí també es diu que també s'assumeixen les propostes. Hi ha una nota que diu que les discrepàncies que no han consensuat són les activitats dels polítics. No sabem ben bé què volíeu dir, però queda recollit i ja ho acabareu d'explicar, i per tant també entenc que se sumen al consens general. Doncs moltes gràcies a tots, gràcies a Reus per acollir la marxa Som, gràcies a la Festa de la Independència i visca la Terra!